del Fallet. Estem als peus de la torre, que ens senta la torre! Avui som el cor de Torrent i el cor de tots. Un cor de batega, al ritme de foc, de música, de pólvora. Perquè Torrent comença a viure les falles. La nostra festa, el nostre sentit com a poble, com a torrentins i com a fallers. Aquestes falles seran fruit de l'esforç, però també de la responsabilitat de tots, perquè entre tots fem la unitat, perquè entre tots farem i fem possible esta festa. La llum, la música, l'alegria, la il·lusió està a punt d'inundar els nostres carrers. Torrentins, faig entrega de les claus de la ciutat a la màxima representant de les nostres falles, Imma García i Barat.